a les entrades i sortides del poble, registres i molta vigilància, tot perquè l'alcohol no es converteixi en un problema el dia del Firó. Els col·lectius ho tenen clar i per seguretat han decidit prohibir l'entrada de qualsevol envàs de vidre a la zona de les batalles. A més, es controlarà també el transport. I ho faran amb una pulsera com aquesta. Es controlarà que els autobusos i el tramvia habilitats per als participants sigui això, només per als participants. Els autobusos, en el cas dels tres col·lectius, el tramvia només per a les pageses, això sí, amb un màxim de places. Aquelles pageses que no puguin baixar al port en tramvia sí que ho podran fer amb un autobús. Des dels tres col·lectius asseguren que el que volen evitar és el desgavell de l'any passat. Ens vàrem veure desbordats perquè nosaltres tenim un nombre limitat de panets en les cartes de les pageses i ens trobaren sense panets. El que fem és simplement intentar definir una zona que seria l'escenari de la festa i deixar la resta pels espectadors perquè disfrutin. Més de 2.000 persones ja s'han inscrit per formar part d'algun dels col·lectius i participar de la festa. Els ullerics es mostren contents amb aquestes mesures. Asseguren que no es poden permetre que es desvirtuï una festa que preparen amb tanta cura durant tot l'any. Jo, de fet, mai que sense poder pujar, vaig arribar a les 8:30 a plaça perquè molta gent se colava en els autocars, gent de fora, de més que era una vergonya. Hi ha massa gent i molta gent de fora que només ve per veure i per fer mal fraig. Per lo de l'autocar i això que està bé, perquè normalment puja gent i després hi ha gent que ha pagat tot això i se queda de fora. Per mi he de controlar tot això, de que saber qui s'abasteix, qui no s'abasteix, el tema del menjar, qui entra en els autocars, que molta gent que és del col·lectiu tota la vida no va poder pujar amb autocar perquè ja els havien agafats. I els que vulgueu viure de prop el dia del Firó i vengueu a Solla, heu de tenir en compte que... Si volen venir, que venguin bé, que s'apuntin i que mirin les normes com són i que vulguin gaudir la festa amb nosaltres, no interpretar la festa que feien nosaltres. I en tot el suggerit ja fan el compte enrere. Manquen 15 dies per tornar a viure aquest moment.